Molt bon dia. L'agraïment i la salutació en nom de la Fundació Ernest Morató amb seu a Palafrugell. Avui hem de donar un gran agraïment a l'hora de començar en nom de la Fundació Ernest Morató amb l'Ajuntament de Palafrugell i junt al Departament d'Ensenyament que varen decidir promoure aquest acte. Sobretot, i d'una manera molt especial, a tots els professors i professores que esteu aquí, que segurament també esteu entre el públic, de totes les escoles. També a la Generalitat de Catalunya, a la Diputació, sempre col·laborant, i a la Fundació La Caixa. Amb en Carles Casanovas de Tianet, amb el jove que és en Marc Torres i amb la música que ens acompanyarà un gran grup d'havaneres com és el grup Peix Fregit. Una feinada impressionant que ha coordinat la directora de tot plegat, que es mereix aquest aplaudiment ben fort a l'hora de començar, que és l'Elisabet Mestre. Encetant a l'esquena, la pipa sempre a flor de llavi, contemplant la nit serena, vora la mar s'hi passeja un avi, tota una vida gronxant per la zona, amb sol bastó caminant a l'atzar, contemplant la nit serena, s'hi passeja un lloc de mar. I la tramuntana inflaven les veles d'un vell bergantí. Jove i aferrat al pal de Massana cridava ben fort: el mar és venir. Ara que ja es ve que el vespre no marxa, ja no va la pesca, ja no té compàs. Només va a passeig i enyora la xarxa. Camina feixuc, per res de Quan el temporal i la tramuntana inflaven les veles d'un vell bergantí, jove i aferrant al pal de Massana cridava ben fort: el mar és venir. I ara que ja es ve i el vespre no marxa, ja no va la pesca, ja no té compàs. Només fa passeig i enyora la xarxa. Camina feixuc, per més de cansat. Hola, noi. Hola, el senyor Tianet. On vas, amb això? A pesca, vaig a pescar. I amb això penses agafar alguna cosa? Sí, segur que més d'un parell. Ai, senyor. Ja ho deia el meu avi. El pescador de canya perd més que no pas guanya. No pescàveu en canya, vos? No, home, no. Pots pescar a canya. Seu. Tens un moment? Sí. Què em vol explicar? La pesca en paraules majors, no es feia a les roques. Es feia a mar oberta. Ah, amb barques com aquelles, les que guarden el porbó, no? No, aquelles són massa petites. Jo les vaig per una altra cosa. No. Mira, el meu pare va anar tota sa vida embarcat amb un dels dos bous que hi havia a Calella. Però un bou és un animal, és el mascle de la vaca. Sí, és el mascle de la vaca, ho dius molt bé. Però també, la barca de bou eren unes barques molt grans, que feien 10 metres d'eslora. I anaven embarcats fins a 10 pescadors. I no es podien pujar a la sorra, es havien de fondejar a la platja, de tan grans que eren. I com pescaven? Pescaven amb pesca d'arrossegament. T'explico. Tiraven, mentre corrien, les xarxes a baix, i anaven corrent i els peixos quedaven a dintre de la xarxa. I pescaven molt fent-ho així? Bo,
Sí, aquell temps s'agafava molt de peix. Mira, depenia molt del temps. Si feia bon temps, podíem arribar a agafar 400 quilos de peix. Ostres. Sí, sí. I tu hi anaves amb ells? No, home, no, jo era massa petit, a la teva edat per anar amb aquestes barques tan grans. Era perillós. No, però quan vaig ser més gran em vaig embarcar amb una teranyina. No hi entenc res. Una teranyina? Ai, senyor, aquest jovent d'ara no sabeu res de res. Una teranyina. Una teranyina feia pesca d'encerclament. Mira, anava dues barques, una de gran, que portava les caixes, les xarxes, la tripulació, i a darrere hi anava una de petita, amb una gran llum. I amb la claror de la llum acostava els peixos. I amb la xarxa de la barca gran els encerclava. I no anaves a escola? I tant que anava a escola. I si no hagués anat a escola, la meva mare hagués fotut una gleba que hagués anat tot el dia amb les orelles calentes. I tant que anava a escola. Això sí. Però quan sortia d'escola... Què feies? Quan tenies la nostra A la primavera, que el temps s'allargava, ara, maig, juny, sortint d'escola ja corria cap a la platja. Cap a la platja. I amb un salt ja era mort. Quan jo en tenia 4 anys, el pare em duia a la barca i em deia quan siguis gran, no et fiïs mai de la calma, no et fiïs mai de la calma, que és mare del temporal. Bufa mestral ben fort, infla la vela, que arribarem a port, on la mar ens espera, ai, ens espera. El cel estava estrellat, la lluna plena brillava, la barca no anava al pas, i jo tampoc m'hi esforçava, i jo tampoc m'hi esforçava, la barca no anava al pas. Bufa mestral ben fort, infla la vela, que arribarem a port, on la mar ens espera, ai, ens espera. Quan arribàrem a port, allà hi trobàrem la mare. Ella n'estava plorant, sense saber allà on parava, sense saber allà on parava. La mare estava plorant. Bufa mestral ben fort, infla la vela, que arribarem a port, on la mar ens espera, ai, ens espera, ai. Ja som a port. Tianet, què recordeu de la vostra mare? Que abans m'heu explicat que... Ui, la meva mare, noi. La meva mare, pobreta, feinejava tot el dia. Tot el dia feinejant. Tot el dia. Mira, en aquell temps, les dones no anaven a pescar. Però treballaven més hores que els homes. Com ara. Més o menys. La meva mare no parava mai. Mira, es llevava abans del sol ixent. Agafava el peix
que mon pare havia agafat el dia abans, el posava en una panera, es posava la panera al cap i cap a la vila, cap a Palafrugell. De Calella a Palafrugell, caminant 1 hora cada dia. Diumenge no. Diumenge, pobreta, no. Anava a missa. A les 8 era a plaça. I llavors passava pels carrers cridant: peix fresc acabat de pescar! Fins que el venia tot i que tenia clients fixes, allà a Cal Tinyó i al Cafè Orient també li compraven. Bé, de tornada cap a Calella altre cop. 1 hora caminant. I havia d'arribar abans de que jo sortís d'escola, perquè havia de fer dinar. I a la tarda no parava. Ah, no? No, tampoc. Mira, a la tarda se n'anava a la platja del Porbó a remendar les xarxes. Saps què vol dir remendar? No, què vol dir? Sorgir. Ah, cosir. Això, cosir. Cosien les xarxes, perquè a vegades es rompien les xarxes, havien de cosir. I allà anaven allà. I el dia, si feia una mica de mal temps, es posava sota les voltes, allà baixant el Porbó, a l'esquerra, allà sota. Encara me'n recordo que la veig allà asseguda a la seva cadira de balc, aquelles baixetes, allà sorgint, pobreta, aquelles hores, i la mainada corrent pel voltant. I en època de peix blau, saps què és el peix blau? No. Sí, home, els barats, les sardines, les anxoves. En època de peix blau, salava, sobretot anxoves. I sort en teníem de les serves de la mare, per passar els hiverns, que eren molt cruços. Doncs així, tia Net, la teva mare devia estar superfeliça quan li vas dir que volia ser pescador, no? Ai, fill meu, què sabràs tu d'això? La meva mare duia gravada a la pell el patiment de la mar. El meu avi, el seu pare, un dia va sortir a pescar i no va tornar. I el meu oncle, el seu germà, va tenir més de 2 espants. A la mar, tu decideixes quan surts, però és la mar que decideix quan tornes. Maria Déu al pont, un adéu ple d'enyorança, entre l'escala i el pi, enduria el goig de l'aire, la verdor fina dels pins. La llum de les vinyes clares. Mare, si fos mariner, doncs sol amb la meva barca, aniria a cercar l'amor, per cors i cales llunyanes, allà enrere dalt del far, caminera més a la bassa, i color i marí, entre el meu pit i l'escala. Mare, si fos mariner, tot sol amb la meva barca, aniria a cercar l'amor, per cors de sol i muntanya. L'amor seria molt lluny si en caldrien de jornades, de nits guaitaria el cel, de dies la mar tan blava veuria passar vaixells.
vinguts de terres estranyes, mai si fos mariner, mariner de bona traça, m'aniria mar endins, tot sol en la meva barca. Tot sol en la meva barca. Mare, si fos mariner. Ai, tianet, no t'havia vens? vist. Hola. D'escola? D'escola, ara surto. Sí. Jo quan tenia la teva edat no hi havia res que m'agradés més que anar a la mar. Puc seure? Seu. Saps que pesa? Quan sortia d'escola m'anava de pet a la platja. I tu anaves a escola allà com jo, a Palafrugell? No, home, no, a Calella. Aquí, a Calella hi veníem. Hi havia escola? Sí, mira, a la pujada del cementiri, abans d'arribar al cementiri a la dreta hi havia l'escola. Encara me'n recordo que de mestre tenia a mossèn Rafel. I les noies tenien de senyoreta a l'Anna Riera. Però això, quin curs això? Quin curs em Ai, parles? fill meu, què dius, fill meu? Cursos. No n'hi havia de cursos. Com que no? No hi havia cursos, hi havia només dues aules, la dels nens i la de les nenes. I poc temps, perquè a casa es necessitaven braços. I tu tens fills? Sí, tinc fills, tinc 2 nois i una noia. I també han estat pescadors? No, gràcies a Déu no. No, perquè amb això dels estiuejants i del turisme, la pesca ja no surt a compte. No surt a compte. Els dos grans han muntat un restaurant. La meva filla es va quedar a Londres a estudiar i ja no va tornar. Però ja m'està bé a mi, perquè això de la mar és una cosa molt feixuga, molt, i dura, perquè sempre estàs amb l'ai al cor, no saps mai quin temps farà, i la humitat se fot als ossos, i ja t'ho diré jo. A la meva edat, quan no tens un ai, tens una ceba. Però quan eren petits, en els nanos, sí que els portava en barca. Sí que els portava amb aquestes barques petites d'aquí del Portbó. La seva mare es desesperava. Noi, no ho suportava, però... Mira, a mi em va fer tanta il·lusió com va néixer el primer, que me'n recordo tant com si fos ara. Li vaig fer una barca xica a dintre d'un esclop. Amb l'esclop d'un pescador m'he fet una barca xica d'un llapis al pal major i la vela més bonica d'un retall de mocador petit amb l'esclop d'un pescador m'he fet una barca xica d'un llapis al pal major i la vela més bonica d'un retall de mocador. Els rems els he fet tallar dels boixets d'una puntaire i per poder-la ancorar un amb què no pesi gaire lligat en fil de pescar i amb l'ala d'un papalló i una agulla de pinassa faig la canya i el timó per si que s'hi amaragassa no es posi gens al gairó. La xarxa la fa un follet amb tela de mosquitera que jo conec un indret per quan surti de pesquera on només hi ha xanguet petit. La xarxa la fa un follet amb tela de mosquitera que jo conec un indret per quan
vaig sortir de Pesquera, on només hi ha Xanguet. La meva barca és així, petita com una engruna, i quan solqui el blau marí tindrà la llum de la lluna il·luminant-hi el camí. I el dia que arribi a port, carregat de flor a poble, vela inflada remant fort, tot el poble farà tropa, pregurant la meva sort. Tothom dirà, Déu-n'hi-do, tanta pesca no s'explica, 3 onces de pes millor, amb una barca tan xica com l'esclop d'un pescador. Tianet, tu també aniràs a la cantada d'habaneres aquesta de Calella a Palafrugell que es fa ara a l'estiu, no? Falta poc? No, No? no. Allò és una barrabassada. Què fan aquells 4 replegats a sobre les roques cantant? Perdoneu, senyors del peix fregit. Vosaltres és diferent, és diferent. No, no és diferent. Al meu temps cantàvem diferent, era una altra cosa. No, no m'agrada. Però si no és veritat que vosaltres en cantéssiu d'habaneres. Sí, home, que és veritat que cantàvem habaneres. Mira, ja t'explicaré jo l'origen de la cantada d'habaneres de Calella de Palafrugell. Guaita. Nosaltres sortíem a la mar i era una feina molt dura, molt dura. Arribàvem a les darreres llums del dia. Passàvem el dia a la mar. Quan arribàvem, agafàvem i pujàvem la barca, la sorra, llevàvem el peix i llavors, quan teníem la feina feta, ens anàvem a la taverna. I cadascú tenia la seva. N'hi havia que anaven a Cas Noi Venut, altres anaven a Cala Raquel, els altres anaven a Can Batlle. És igual. Fèiem petar la xerrada i comentàvem la jornada, si havíem agafat més lluç, si havíem agafat més congres, és igual. Xerràvem. Els dies que no podíem sortir, perquè feia temporal, ens hi passàvem moltes hores a la taverna. I, esclar, sempre queia un got de vi, o 2, i a vegades 3. I sempre hi havia algú que començava a cantar. I quan hi ha un que canta, ja ho saps, el del costat s'hi afegeix i l'altre s'hi afegeix. I sí, cantaven. Jo recordo que hi havia 3 que ho fotien molt bé. En Monató, en Mir i en Pitu Rompus ho fotien molt bé aquests 3. M'agradaven aquests. Però era diferent. Llavors cantaven, i cantaven de tot, Cantaven sarsueles, cantaven valsos, cantaven cançó catalana, cantaven cançons picaresques. Els nostres avantpassats, els que venien de Cuba, ens van ensenyar unes cançons a ritme de 2x4. Com és el ritme de 2x4? 2x4 pot ser de moltes maneres. Però el de l'habanera és així. Pam, pa, pam, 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 pa, pam, pam, pam. Això són habaneres. Ens ho van ensenyar els americanos, que n'hi deien, els que venien de Cuba. Això és el que ens van ensenyar. I parlaven de mulates, parlaven de capitans, parlaven d'amors perduts, parlaven de terres llunyanes. Bé, les lletres parlaven una mica de tot. Això sí, eren totes en castellà, que consti. I tu també en cantaves amb ells? Jo, clar, què vols fer-hi si agafes un got de vi també... Però deien que desafinava molt, Però a mi, si vols que et digui la veritat, tant me fotia. M'era igual. I quina era la teva preferida? N'hi havia una que m'agradava molt, sobretot la tornada. Vols que te la canti? Sí. La caña dulce, la dulce caña, la caña dulce y el buen café. Estando yo una mañana triste y lloroso mirando al mar, me encontré
tiempo y al mismo tiempo yo le decía, Samuratita, sabe de Navidad, que a mí me gusta, que a mí me encanta, que a mí me gusta tu delantal, que a mí me gusta, que a mí me encanta, que a mí me gusta tu delantal. Sus ojos eran azules como las olas del mar de amor y su cinturita curvada como la caña del pescador y su cinturita curvada como la caña del pescador. Quiéreme niña, quiéreme siempre. Quiéreme tanto como te quiero. Y a cambio de eso, yo te daré una caña dulce, la dulce caña, la caña dulce y el café. La caña dulce, la dulce caña, la caña dulce. Ha canviat molt, Calella? Ai, si ha canviat, dius? Mira, d'on hi havia l'escola fins al cementiri, tot eren horts. Tot eren horts. La de tardes que havia passat jo, fent regues, de carrotes, de tomates, de fesolines. Sobretot fesolines. Sí. Però tu ara em parles del poble. Jo et dic, el mar sí que encara és igual, no? No, igual dius, ai, fill meu, està tot pelat. Quan jo era un bailet i la meva mare remendava les xarxes allà a la platja del Porbó, jo me n'anava fins a les roques i agafava 4 pallarides. Un moment, què són pallarides? Ah, no saps què són pallarides? No. Clar, com que tots us ho foteu de llauna, els musclos de llauna, les escopinyes de llauna, les cloïsses de llauna. Mira, les pallarides eren un mol·lusc d'una sola clova que quedava enganxat a les roques. Jo tenia un ganivet petit i amb la punta els feia saltar i amplia un sarró i li portava a la meva mare, que li agradaven molt i molt, pobreta. Però tu em parles de la costa, mar endins, suposo que sí que encara hi deu haver peix, no? No, home, no. Alguna cosa deu quedar. Suposo que alguna cosa deu quedar, però no es pot comparar. No hi ha res. Mira, si vols farem una prova. Val. Perquè tu et veig un nano trempat. Mira, veus això d'aquí? Aixeca't. Veus això d'aquí? La gàbia aquesta? Una gàbia. Això és una jambina. Una gàbia. Això és una jambina. I per què serveix? T'ho explico. Això agafaves un cap. Saps què és un cap, a part d'això? Un cap és una corda. Ah. Un cordill. Lligaves les jambines Per sobre? pel costat. Del costat. L'agafaves pel costat. I llavors l'omplies amb 4 groines xafades i el llançaves. Llences. Provem-ho. Fas, tirem 4 groines i el llences. Amb un parell d'hores poder t'hi entraran 4 o 5 peixos. Doncs mira, quan jo tenia la teva edat, agafava una jambina com aquesta i en mitja hora em pleia 2 galledes. 2 galledes. Ostres. Les olivies els fèiem a la brasa. El meu pare fotia uns esmorzars de festa major. I els serrans, per l'arròs. Això era una delícia, fill meu. Una delícia. Ja ho va dir el meu amic Josep Puig, allà al Fraternal, un dia, me'n recordo com si fos ara, cel sigui. Em va dir, tianet, ens fotran el decorat en l'aire. I guapo, ja no queda res de la meva estimada Calella.
Jo tenia una caseta vora el mar. Jo tenia un jardí florit i un cel de pau. Jo tenia una barca i unes xarxes a la platja i una dolça matinada al despertar. Quan vingueren gent de fora, gent del nord, gent estranya que jugaven amb l'amor. Jo vaig perdre l'alegria i la pau de cada dia i la cala que era el meu món. Ara hi penso dia i nit en aquell jardí florit i en la mare que esperava el meu retorn. I en la cala solitària, quan el so de la guitarra li portava una cançó. Fins l'aroma dels meus pins i les flors del meu jardí, tot ho tinc jugat i tot ho tinc perdut. Ja no em queda ni la vela de la barca marinera, ni la cala, era el meu món. Quan vingueren gent de fora, gent del nord, gent estranya que jugaven amb l'amor, jo vaig perdre l'alegria i la pau de cada dia i la cala que era el meu món, el meu món, el meu món. Què és això que veus? Això, ja ho sabràs quan siguis gran. Això és una barreja. Hi ha moscatell i una mica de conyac. Sí, ja sento l'olor des d'aquí. Doncs no t'hi acostumis perquè és un mal olor. I això ho fas a les tardes, aquí, en el bar? Ara, què vols que faci? Llegís diari i, bé, però, escolta'm, això durarà tota la tarda, Doncs és que aquesta tarda ha sigut increïble, totes aquestes coses que ens ha explicat sobre Calella, sobre l'origen de les habaneres. Ha vist tots els nens que som aquí? Sí, Són moltíssims. Ara, entrant-ho ja m'hi he fixat. Són més de 250, 250 és molta gent, I segur que a tots els hi ha agradat tant com a mi. I per això li volíem agrair. Li volíem agrair. I li volem agrair dedicant-li una cançó. Molt bé, molt bé. És una cançó que ens ha recordat a vostè perquè diu: els vells em parlen plens de tendresa, d'hores viscudes amb emoció. Pintures notes d'una habanera, blau de fum l'aigua d'un mar en fi, blanca d'espuma, dolça com l'aire, gris de gavines daurades d'imatges vestida de nit. Miro
ulls inventa noves històries, les gens que tornen d'un lloc de sol porten tonades enamorades, dones i pàtria, veles i flors. Si pogués fer-me escalfa i amagar-me a la platja per sentir sons i tardes del passat, d'aquest món d'enyorances, amor i calma, perfumat de lluna, foc i rom. Si pogués enfilar-me a l'onada més alta i guarnir de palmeres el record, escampant amb canyella totes les cales i amb petxines fer-los un ressò. I amb petxines fer-los un ressò.